Bé, bona tarda a tots i a totes, veïns i veïnes de Vilaseca i regidors i regidores que ens acompanyeu en aquest plenari de l'Ajuntament de Vilaseca de 24 de novembre de 2023. Plenari important perquè és el plenari d'aprovació del pressupost municipal per l'any 2024. Però si els hi sembla, abans de començar doncs, el ple, farem lectura de la declaració institucional amb motiu del 25 de novembre, en favor del Dia Internacional per l'eliminació de la violència de gènere. Dona lectura a la regidora Manuela Teruel. Manuela Teruel, no. Disculpeu, la Manuela Moya. Gràcies, senyor alcalde. I bona tarda a tothom. Declaració institucional amb motiu del 25 de novembre de 2023, Dia Internacional per a l'eliminació de la violència vers les dones. Avui, 25 de novembre, Dia Internacional per a l'eliminació de la violència vers les dones, afirmem ben alt i clar que la lluita contra les violències masclistes és una lluita col·lectiva que necessita de tota la societat. Perquè les violències masclistes no són un fet aïllat ni privat, perquè les violències masclistes són el principal problema de seguretat pública que té el país. Perquè no són un problema de les dones, són un problema de tota la societat. En les darreres dècades hem viscut al nostre país un canvi profund en el rebuig social a aquesta violència estructural contra les dones. Per arribar fins aquí, ha calgut posar nom a les diferents formes que adopta i assenyalar tots els àmbits en què es produeix. També ha estat fonamental que tant les dones com els homes aprenguéssim a identificar els fets que constitueixen violència masclista i, de manera cabdal, a responsabilitzar els agressors en lloc de culpabilitzar les dones que la pateixen per allò que han fet o no han fet. Aquest canvi no s'ha produït perquè sí. Ha sigut fruit d'una intensa lluita feminista que ve de lluny, en l'àmbit social i comunitari, en l'àmbit laboral, en l'àmbit cultural o en l'àmbit esportiu, i que també ha guanyat un espai central a les institucions polítiques i a les administracions públiques. S'hi destinen més recursos que mai per als serveis especialitzats d'atenció i recuperació de les dones i de les seves filles i fills. Per això, és inevitable que se'ns esgotin les paraules de condemna i que ens preguntem amb dolor per què no s'aturen les violències contra les dones, per què no s'acaben els feminicidis o per què no deixen d'augmentar les denúncies. Prenguem consciència que amb l'augment del rebuig social i la fermesa de la resposta institucional no n'hi ha prou. No afrontem un sprint, sinó una carrera de fons. Tenim encara molt normalitzades actituds i comportaments masclistes de menyspreu, ridiculització, control o dominació envers les dones i els seus cossos, i massa sovint encara costa desprendre's dels estereotips sobre les víctimes i sobre els agressors, dels dubtes sobre la intenció de la víctima o supervivent que denuncia la situació de violència i de la complicitat o camaraderia de l'agressor amb l'agressor. Aquest estiu, tothom ha pogut veure com un fet ocorregut davant les càmeres i difós arreu del món no era suficient per obtenir en un primer moment una reparació àgil a la violència viscuda. Tothom ha pogut veure igualment que perquè això passés ha estat necessari tot un clam social d'indignació davant la manca de diligència de qui tenia la responsabilitat d'actuar, d'aquells que van aplaudir unes excuses injustificables, dels que van pressionar o qüestionar la reacció de la víctima i dels que varen ser tous en els seus comunicats o van callar massa dies. Tothom ha pogut veure igualment que amb el clam s'ha acabat, les jugadores de futbol no denunciaven només aquests fets, sinó que posaven el focus en un conjunt de desigualtats que cal adreçar
per garantir la no repetició i per fer efectiva la igualtat. Aquest és el pas que necessitem fer totes i tots cada dia per acabar amb les violències masclistes. El silenci i la inacció no són respostes neutrals, sinó que donen suport a l'agressor, a la impunitat i a la reproducció de les violències. Cal trencar tots els silencis i tenir un paper proactiu en la prevenció i la detecció. Totes i tots som observadores i observadors d'unes violències que pateixen moltes dones del nostre entorn, familiar, d'amistats, laboral, educatiu, grups de xarxes socials, espais d'oci, al transport públic o al carrer, per part d'homes del nostre mateix entorn. Totes i tots podem evitar que es produeixi la violència intervenint i denunciant comportaments agressius, discriminacions i desigualtats. Podem contribuir a establir estàndards sobre què és acceptable i què no ho és en el nostre entorn. Podem ajudar a reconèixer comentaris o comportaments intolerables, incloent-hi aquells discursos negacionistes de les violències masclistes, i empènyer així a superar les normes culturals patriarcals de la nostra societat. Podem cridar l'atenció sobre la situació de violència perquè s'aturi i exigir al nostre centre de treball, associació o espai d'oci que apliqui adequadament el protocol que està obligat a tenir. Així mateix, totes i tots tenim també un paper cabdal en la resposta immediata després de la violència. Com a amiga o amic, familiar, company o companya de feina, veí o veïna, podem ajudar a qui ho està patint a identificar els indicis de la violència patida o dels factors de risc per la seva vida. És especialment important donar-li suport emocional, ajudar-la a superar la por, l'aïllament, la vergonya o el sentiment de culpabilitat que pot provocar la violència viscuda, assegurant-li que no és culpa seva, que som al seu costat i que la podem acompanyar als serveis especialitzats que es troben arreu del país o trucar al telèfon 900 900 120. Les institucions polítiques del país, Generalitat de Catalunya, administracions locals i entitats municipalistes, ens comprometem a dedicar tots els esforços i recursos necessaris per garantir el dret de les dones a una vida lliure de violències masclistes. Sabem que hem de treballar molt, però encara hem de fer molt més, amb la diligència deguda, amb una resposta integral i amb polítiques públiques transformadores i valentes. Però per erradicar les violències masclistes és imprescindible la implicació de tothom. Cadascú i cadascuna de nosaltres podem ser agents de canvi. Aixequem totes les catifes, trenquem tots els silencis i tinguem totes les alertes activades per prevenir, detectar i reparar les violències contra les dones. Prenguem partit per aturar d'una vegada per totes la principal vulneració dels drets humans de les dones i per acabar amb el seu últim responsable, el patriarcat i la ideologia masclista que el sustenta. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, regidor, per la lectura d'aquest manifest. Doncs passaríem ara a la part ja resolutiva del propi plenari, la part ordinària, que seria el primer punt, amb l'aprovació de l'acte de la sessió anterior del passat 27 d'octubre de 2023. Hi ha alguna consideració respecte a aquest acte? Alguna qüestió? No? Doncs passaríem a les votacions. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Doncs s'aprovaria aquest acte, secretari, amb 21 vots a favor. Passaríem al segon punt, que és assumptes d'Hisenda, Economia i Finances. El tercer punt és donar compte de les informacions trimestrals i morositat del tercer trimestre del 2023. Té la paraula la regidora d'Hisenda, Economia i Finances, la senyora Elisabet Torredemé. Quan vulgui. Gràcies, alcalde. Doncs bé, com ha comentat l'alcalde, passem a donar compte, no,
de les informacions trimestrals. Tenim una execució trimestral tant al que seria el consistori com als patronats al voltant d'un 60% en aquest tercer trimestre, un període mig de pagament a proveïdors de 13 dies i tenim zero morositat en qualsevol dels organismes, tant al consistori com als patronats. Això seria tot. Bé, moltes gràcies, regidora. Intervencions sobre aquest punt? Si no hi ha cap intervenció, ens donaríem tots per assabentats. Passem al punt 4, que és prendre coneixement del pla anual del control financer de l'exercici 2024. Té la paraula la regidora d'Hisenda i Economia, la senyora Elisabet Torredemé. Com vulgui. Gràcies, alcalde. Bé, doncs també passem a donar compte, no, de com s'executarà el proper any tot el que seria el control financer del 2023, que bàsicament consistirà en fer els controls ordinaris sobre aquells conceptes que són d'obligada revisió i inclourem també els conceptes que són rotatius a l'hora de fer el control, com seran en el proper any la subvenció a empreses i famílies, la gestió i recaptació no tributària i els processos selectius. Bé, moltes gràcies, regidora. Intervencions sobre aquest punt? Si no hi ha cap petició de paraula, doncs ens donaríem per assabentats. Passem amb el cinquè punt, que és l'aprovació, si escau, del pressupost general de l'Ajuntament per l'exercici 2024. Té la paraula la mateixa regidora, la senyora Elisabet Torredemé. Quan vulgui. Gràcies, alcalde. Bé, venim a portar per aprovació en aquest ple el pressupost per l'any 2024. Es tracta d'un pressupost ambiciós amb grans reptes que haurem d'afrontar el proper any en la nostra ciutat. És per això que aquest pressupost 2024 serà un pressupost amb molta responsabilitat, il·lusió i futur. De responsabilitat, perquè com bé saben ens trobem en un context econòmic complex. Es preveu que el proper any continuï una situació d'inestabilitat geopolítica mundial amb la cronificació de la guerra d'Ucrània i la guerra a l'Orient Mitjà. Sumant això, estem patint l'efecte cada cop més dràstic d'un canvi climàtic a casa nostra, que s'està traduint en una situació de sequera extrema, que ja es trasllada amb una dramàtica crisi de l'aigua. Aquest context pot portar un impacte directe sobre el cost de les matèries primeres en tots els sectors productius i agreujar encara més l'escalada de preus que portem arrossegant des de fa un parell d'anys. Com a repte menys dramàtic i més constructiu, però de gran transcendència futura, en aquest proper exercici s'iniciarà l'actualització del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal, el PUM. Aquest pla permetrà dibuixar la ciutat de Vila-seca en un horitzó al 2050, establint les grans línies de creixement del municipi tant a nivell urbanístic com de serveis, atenent a les necessitats dels vilassecans i les vilassecanes i amb l'ambició de crear una ciutat més sostenible i amable per tots els que hi vivim. Caldrà, doncs, que el municipi faci front amb valentia a cadascun d'aquests reptes. En primer lloc, amb una gestió exigent i responsable dels recursos municipals afectats per aquesta inflació, que es veurà traduïda en el proper any amb uns increments notables dels costos energètics, de serveis com ara neteja i escombraries, conservació d'espais verds i també de serveis com ara el transport urbà i escolar i del personal. Val la pena recordar que fins al moment aquests increments de costos no s'han vist compensats amb una major aportació econòmica per part de l'Estat, qui s'hi ha percebut un benefici directe dels efectes de la inflació mitjançant una major recaptació d'IVA i per pujades salarials a través de IRPF. I d'aquí esperem que, ara que hi ha un nou govern, incrementi les aportacions als consistoris en el proper any. Tot i així, seguirem potenciant en el proper any àrees claus pel nostre municipi, com són l'àrea de serveis socials, la cultura i els esports, i apostant encara més per la mobilitat sostenible i la digitalització del nostre municipi. En segon lloc, planificant i pensant el futur amb valentia, amb ambició i amb rigor, tot buscant establir les bases de la Vila-seca que desitgem pels nostres fills i pels nostres nets. Per una banda, però l'any vinent serà també un any il·lusionant i de futur, on veurem on començaran a executar-se els grans projectes de la ciutat. Per una banda, s'iniciaran els dos projectes vinculats a fons Next Generation, el projecte de millora revolucionària de les condicions naturals i de resiliència de la platja de la Pineda i el projecte Calípolis, que permetran, per una banda, restaurar i estabilitzar la platja de la Pineda,
fent-la més resilient al canvi climàtic, i per l'altra, desestacionalitzar el turisme de la Pineda i convertint-la en un enclau turístic referent, amb una oferta turística d'ecoturisme familiar, cultural, d'oci i d'entreteniment. També veurem com avancen els projectes de reconversió de l'estadi municipal en la ciutat esportiva i la construcció d'una pista ciclable i altres equipaments esportius al parc de la Torre d'en Dolça. Una clara aposta perquè la nostra ciutat esdevingui una ciutat viva i saludable per a tots els vilassecans i vilassecanes. Sobre aquestes inversions anirem seguint també de ben a prop perquè es vagin materialitzant els grans projectes d'infraestructures que transformaran radicalment les comunicacions del nostre municipi, interconnectar-lo d'una forma més sostenible i eficient tant amb els municipis del nostre entorn, a través del tramvia del Camp de Tarragona, com arreu del territori gràcies a l'estació intermodal. També, i no menys rellevant, comentar que en l'elaboració del present pressupost s'ha buscat el màxim consens en tots els grups municipals. I per això volem agrair la predisposició dels grups municipals del PSC i de Vilaseca en Comú de participar i contribuir a l'elaboració del mateix. Per concloure, es presenta doncs per aprovació en aquest plenari un pressupost encara més social amb una visió de futur que pretén donar resposta a les necessitats actuals i futures de la nostra ciutadania i amb una administració conscient i responsable dels recursos municipals, mitjançant una gestió continguda de la despesa corrent, però sense comprometre els grans projectes transformadors de ciutat que dotaran el municipi d'uns equipaments i serveis pioners al territori. Estem convençuts que aquest pressupost ens permetrà continuar avançant en la construcció d'aquesta ciutat amable, moderna i dinàmica que volem que sigui Vilaseca i que la nostra ciutat esdevingui encara més un referent en l'àmbit urbanístic, cultural i esportiu dins el Camp de Tarragona. És per això que demanem a tots els membres de la corporació el seu vot favorable per a aquests pressupostos per l'any 2024 que portem avui en aquest plenari. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, regidora. Intervencions sobre aquest punt? Molt bé, un segon. Mantinguin les mans alçades. Per part de Decidir en Vilaseca, el senyor Josep Foraster. Per part de Vilaseca en Comú, la senyora Núria Miret. Per part del grup de Vox, el senyor Francisco Javier. I per part del grup de socialistes, el senyor Joan Anton. Té la paraula el portaveu de Decidir en Vilaseca, el senyor Josep Foraster, quan vulgui. Gràcies, alcalde, i bona tarda a tothom. Mirin, en un ajuntament normal, creiem nosaltres, que l'equip de govern, els membres de l'equip de govern, és a qui li correspon elaborar un pressupost. Doncs és el pressupost al final és del govern, no serà el pressupost de fet per l'oposició. Vull dir, el normal és això per nosaltres, I quan aquest govern el té fet, si li convé perquè doncs, per equilibris polítics o per voluntat política buscar un consens, el que fa és compartir aquest pressupost amb el reste de grups de l'oposició i proposar-los si volen fer aportacions. A partir d'aquí, aportacions o esmenes, a partir d'aquí se produeixen les aportacions o les esmenes que siguin corresponents, es negocia, es parla i es pot arribar a un acord o no. Això, vaja, tal com s'entén. El normal de la vida política seria això en un pressupost. Que no és normal, ja és el que passa aquí una miqueta, que és que en aquest ajuntament, amb aquest govern, el primer que es fa és preguntar als grups de l'oposició si volen arribar amb aquest consens, si volen fer alguna aportació, i se'ls diu que es faci aquest retorn sense aportar el pressupost, signant un xec en blanc, és a dir, vostès facin una aportació, facin les aportacions que creguin oportunes, ja veurem, les negociarem, però a partir d'aquí suporta el pressupost sense veure'l. Aquesta és la proposta que vam rebre de l'equip de govern. I quan vam reclamar el pressupost, quan vam demanar, escolteu, passeu-nos el pressupost, l'estudiarem i ens plantejarem si veiem viable o que hi ha aquesta escletxa d'arribar a acords, també portarem les nostres esmenes o les nostres propostes, doncs per veure si és possible, doncs no, aquí encara es van fer els ofesos, jo recordo, en un pla interior, en què doncs, l'alcalde personalment em va dir que això no era la manera, que això no era buscar consens. Per nosaltres el consens és aquest. Nosaltres som oposició, no som govern, no som nosaltres que de sortida hem de fer les propostes i a partir d'aquí a veure si ens entenem. Entenem que el pressupost el fa el govern i a partir d'aquí negociem si hi ha entesa perfecta, si no hi és, no. Aquesta ha estat la situació que hem viscut. Per tant, ja només per aquest fet, només per aquest punt, nosaltres, evidentment,
no donarem suport amb aquest pressupost. No és el nostre pressupost, no han volgut el nostre consens o no han volgut parlar amb nosaltres. Si ho haguessin volgut, haurien actuat d'una altra manera. Ho entenem així i, per tant, no hi donarem suport. Nosaltres creiem que la despesa s'ha de prioritzar d'una altra manera, però, evidentment, no ho explicarem avui aquí, ho explicarem a la ciutadania, que és en qui li devem les explicacions. Només un comentari i una pregunta sobre la proposta de seva de pressupost. El comentari és sobre el discurs que s'ha fet, en què vostès ja fa dies que ens venen dient que estan molt preocupats pel canvi climàtic i per l'increment dels costos energètics i que per això, per exemple, vam haver de suportar un increment dels impostos municipals en l'últim plenari, però torno a denunciar, perquè és que no ho entenem, que la inversió municipal i en aquest pressupost també en plaques solars, per exemple, en edificis municipals, continua sent zero. I la previsió continua sent zero. Bueno, doncs, aquest és el seu grau de preocupació en les paraules, perquè en els fets, evidentment, no és així. La pregunta, i és l'única que farem, a quina necessitat hi havia tan urgent d'adquisició patrimonial que hem hagut d'incloure una partida de 250.000 euros en el pressupost inicial amb el CAR, que sabem que és l'espai, el pressupost inicial? Per a aquelles persones que ens escolten i que no ho sàpiguen, el pressupost inicial ve limitat per la regla de la despesa. Per tant, no hi cap tot. Normalment, moltes de les propostes o moltes de les accions que es volen fer o que es volen tirar endavant des del consistori se posposen, diguem-ho així, a la primera modificació de crèdit, que és quan es pot incorporar aquestes coses. En aquest cas no ha estat així. Hem incorporat una partida de 250.000 euros per adquisició patrimonial. I sí que ens agradaria saber què és aquest adquisició tan important que s'ha de fer que ha d'estar en pressupost inicial. Gràcies. Un segon. Què vol fer, algun comentari, regidor? Que no funciona l'streaming? Bueno, és una qüestió que si un cas no ens pertocarà a nosaltres. Fem una cosa, és que això no... Nosaltres anem fent el plenari i si no ha funcionat després més endavant analitzarem el que ha passat, d'acord? Passem doncs a donar la paraula a la regidora i portaveu del grup de Vilaseca en Comú, la senyora Núria Miret, com vulgui. Gràcies, alcalde. Bona tarda a tothom. Avui és el primer cop que com a portaveu de Vilaseca en Comú porto a l'aprovació, si es cau, l'aprovació dels pressupostos 2024. És per això que vull fer un petit repàs del que és Vilaseca en Comú i del que ha aconseguit fins ara arribant a acords amb l'equip de govern. Vilaseca en Comú va néixer gràcies a un grup de persones que no es coneixien, però que sabien molt bé el que volien i volien millorar la vida de les persones de Vilaseca i avui dia ho continuem fent. Ho ha fet des del primer dia que van entrar a les institucions, per exemple, la recollida de signatures per poder tenir altre cop el transport a la laboral o portant la veu del poble als plens, escoltant els veïns i les veïnes per poder fer realitat el que avui és un assoliment excel·lent, tenint el transport públic municipal gràcies a pactes de Vilaseca en Comú amb l'equip de govern. Ara toca millorar els horaris pensant en les necessitats que hi ha, treballar perquè arribi al CAP i inclús passi per dins del poble. També hem aconseguit introduir subvencions per la col·locació de plaques fotovoltaiques, ajuts a l'emprenedoria de la dona o ajuts al lloguer, que estan sent un èxit. Vam ser els primers en posar-nos en contacte amb l'alcalde quan la Covid, per veure què podíem fer per trobar la calma. Vam fer moltes propostes, com ara ve la desinfecció dels carrers, demanant als nostres agricultors que passessin pels carrers per desinfectar i dels quals estem molt agraïts per la participació voluntària que van tenir. Demanant a Protecció Civil que anés a felicitar els infants que es trobaven a les llars a cantar el cumpleaños feliz i que almenys no fos un dia trist per a ells. Van trobar una solució dotant amb una subvenció perquè els nostres petits negocis no haguessin de patir aquella crisi, per exemple, els pagaments de terrasses, i poder fer front a aquella situació. Vam vetllar pels nostres grans, que es trobaven dins de la residència sense poder tenir contacte amb l'exterior. Com podeu comprovar, són petites accions que van afavorir a la ciutadania.
També, donant suport a pressupostos, hem aconseguit instal·lar minidixalleries a Vilaseca, la Pineda i la Plana, millorar el servei de recollida selectiva i inclús millorar la neteja dels terrenys. Un altre dels acords que vam tenir en passats pressupostos va ser la creació del Consell de Dones de Vilaseca, que justament dimarts es va constituir i va ser un plaer poder assistir i comprovar personalment que feia molta falta en el nostre municipi. Són la formació política que més petites accions estem, que amb petites accions estem millorant la vida de les persones, tant del nucli central com de la Pineda o de la Plana, demanant arranjament de voreres, de fanals, demanant accessibilitat per persones amb mobilitat reduïda, incorporant pictogrames als edificis municipals per fer la vida una mica més fàcil. Els pressupostos municipals probablement no són els que nosaltres portaríem a plenari. Miraríem de retallar en algunes partides i segurament millorar en altres com les d'acció social. Si Vilaseca en Comú no treballés per aquestes propostes, no hi hauria propostes socials en aquest Ajuntament i els fets ens avalen. En aquests pressupostos hem arribat a acords com els que sempre hem fet, que milloren la vida de les persones. Acords com l'ampliació del megaestiu, que volem que duri tot el mes d'agost, ja que així ho demanen les famílies, eliminar zones taronges que no afavoreixen el petit empresari. Volem reviure el centre històric dotant d'un ajut a aquells empresaris que obrin un negoci, creant un consell de persones i familiars amb diversitat funcional, igual que des dels consells de participació ciutadana es crearà un òrgan de participació per treballar a les festes majors i poder integrar els artistes locals dins de les diverses activitats culturals. També treballarem conjuntament amb la comunitat educativa per complir amb les seves necessitats de socialització de llibres i material curricular. També iniciarem els tràmits per incloure en les ordenances municipals l'aplicació del recàrrec del 150% d'IBI a grans tenidors i possibilitat de sancionar-los per tenir pisos tancats. No només hem de pensar en nosaltres mateixos, i hem de mirar més enllà, quan siguem grans, i no haguem de marxar del nostre municipi perquè no tenim places a la nostra residència. És per això que arribem a l'acord de treballar conjuntament per ampliar les places de la residència i que siguin públiques. Tot això anirem treballant-ho amb reunions periòdiques mensuals on hauran de donar compte de com van els procediments a cada punt. Continuarem exercint d'oposició contundent a la vegada que amb la capacitat per arribar a acords sempre que millorin la vida del veïnat. Si bé en clau electoral ens hagués interessat votar en contra per erosionar el govern, hem preferit buscar l'acord i fer prevaldre els interessos del veïnat a rèdits partidistes. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, regidora. Té la paraula el portaveu del grup de Vox, el senyor Francisco Javier. Quan vulgui. Ahora, perdón. Muchas gracias, alcalde. Bueno, nosotros es la primera vez que participamos en unos presupuestos en cualquier municipio. Lo bueno de ser nuevos es que lo leemos todo al dedillo, interpretamos las cosas matemáticamente como las vemos y bueno, hemos visto que los presupuestos siguen la dinámica de los anteriores mandatos, me imagino, en este municipio, que siempre es a la medida de la corporación que gobierna en este municipio actualmente. Vemos que hay ciudadanos de primera, de segunda y de tercera categoría. Hemos visto que algunas partidas están bien asignadas, ¿vale?, como se puede comprobar, pero no son del todo acertadas y cubren todas las necesidades reales del municipio. Vemos también aquí que hay una brecha de género. Los presupuestos están confeccionados desde un punto de vista ideológico. Concretamente, pues bueno, la diferencia es de unos 300.000 euros que se aportan, ¿vale?, para dar un tipo de separación ideológica entre hombres y mujeres. Ahí abrimos una brecha, como estamos acostumbrados a ver en política nacional. No voy a entrar en datos matemáticos para no dormirles a ustedes tampoco. Pero bueno, les voy a dar algunos datos. Concretamente, pues bueno, el tema de edificios públicos, que tenemos ya bastantes, pues bueno, hemos visto que hay una aportación, como bien han comentado antes, de 250.000 euros para la compra de un inmueble,
tenemos la compra que se hizo de la cooperativa agrícola, que no sabemos el uso que va a tener actualmente, y vamos, se ha abierto una partida de este importe para comprar el no sé qué, o no sabemos qué. Se ha invertido en publicidad 90.000 euros, los cuales son 70.000, se supone que serán para asuntos municipales, y otros 20.000 para revistas y prensas. Para nosotros vemos que es un gasto que se podía un poco moderar, ¿vale?, en este aspecto concretamente, y más teniendo hoy en día redes informáticas. Otro dato que nos ha llamado la atención también, ya que nos ha dado por mirar tranquilamente los números, es el alquiler de fotocopiadoras en un valor de 77.000 euros. La verdad, lo vemos un poco desproporcionado también. Para que no me llamen aguafiestas, perdonad, como ya me hicieron la última vez, hemos visto también que, bueno, en la fiesta del Carrer, de música del Carrer, pues bueno, se hace una aportación de 305.000 euros en nuestro municipio. Pero bueno, como hay dinero y no suben los impuestos, pues mirar lo que cuesta, no pasa nada. No decimos de que se elimine, ni muchísimo menos. Tenemos un patronato del turismo con un auditorio maravilloso, con unos docentes estupendos, en el cual esos 305.000 euros se podrían asignar, pues, para poder ayudar a la gente para que pueda entrar y aprender música. Sé que hay una ampliación de crédito, la aportación son de 21.000 euros, el coste del Conservatorio de Música anualmente son unos 1.000 al año, daría para 21 alumnos con la aportación inicial. Pues pienso que esta aportación pues podría servir pues para poner más docentes y que la gente pueda aprender a tocar música y el evento de Música Carrer se pudiese hacer con los niños o personas que aprendan música aquí en Vilaseca. Lo digo desde el punto de vista, lo decimos, de recortar y ser un poquito más comedidos en el gasto. No eliminar cosas, sino ser comedidos. También lo puedo enfocar de la siguiente manera, si lo quieren ver de otra forma. Tenemos aquí ayudas en el SOCE de 5.000 euros, servicio del habitache 15.000 euros, seguridad 10.000, salud pública 9.000, urgencia social 100.000, formación laboral 100.000 y dinamización comercial 20.000. Hace un montante de 2.59. No me meto con la música. Sin embargo, la música a carrer son 305.000. Supera todas estas áreas que vemos que requerirían un mayor esfuerzo económico por parte de la administración, del ayuntamiento. Luego nos gastamos 70.000 euros en desinfección de las calles y cada verano pues tenemos el mismo cuento. Más bichos, más cucarachas y esto es insuficiente. O lo estamos gastando mal o a lo mejor comprar Baygon sería lo más efectivo y no gastarse este pastizal. Otro dato también es el asesoramiento informático de 327.000 euros. Esto es un gasto, en un principio lo vemos desproporcionado. Con esta cantidad de dinero podríamos tener en nómina a los informáticos para que nos hagan cualquier tipo de labor y asesoramiento informático y proceso informático. Este dinero, pues bueno, lo vemos necesario, estamos en el siglo XXI, las tecnologías imperan, pero podríamos tener en plantilla pues personas con este importe para trabajar constantemente con nosotros. En el tema de las piscinas municipales se va a inyectar 175.000 euros, ¿vale? Me parece muy bien que es una instalación municipal, la cual pues tenemos que tener en óptimas condiciones, pero seguimos sin tener una piscina para todo el municipio. No hay piscina descubierta para niños, ni siquiera un pequeño chiringuito para que un padre se pueda tomar una Coca-Cola con su hijo. Y si han de comer, lo tienen que hacer en la calle. Otro pequeño dato, insignificante, pero bueno, no puede pasar desapercibido, es que para el pueblo saharaui se destinen 2.000 euros y para la lucha contra el cáncer 1.500 euros. No quiero comentar nada al respecto. Y luego se reparten migajas pues, para otros tipos de colectivos como Salud de la Mental de la Muralla, Chengran de la Plana, Jubilados de la Pineda, Jubilados de San Esteve. La lucha contra el cáncer que hizo son 1.500 y lo más preocupante, para Cáritas 1.000. Es lo que vemos en los presupuestos. Esto hace un montante de 7.500 euros. Tampoco vamos a pasar por alto las migajas que se dan en los centros de infancia. 1.000 a los Vineretes, 700 al Fartech y 1.000 a la Pineda. Lo vemos también una limosna. Me imagino que habrá partidas más grandes para poder ayudar a estos centros de infancia, los cuales son primordiales y básicos. Luego una pequeña apreciación, ¿vale?, que esto me imagino que ya hablaremos con los técnicos. Hemos visto que para biblioteca hay 370.000 euros, con lo cual también hemos visto una partida de 56.593 euros de seguridad social, pero no hemos visto el tipo de la remuneración que hay. No sé si a lo mejor ha habido un baile de números ahí o se ha traspasado dinero de una cuenta a otra. Me refiero a un error informático. Esto va en el tema de biblioteca.
En el tema de creación de empresas, aquí, bueno, voy a ser claro y, bueno, vamos a ser claros. Se hacen 30.000 euros para la creación de empresas y 30.000 euros más para creación de empresas para mujeres. ¿Por qué no se destinan 60.000 euros para todo tipo de creación de empresas? Y ojalá sean todo mujeres las que creen empresas, y no sería la cosa que más me daría alegría, que todo fuese para ellas. ¿Vale? Pero destinar 30.000 para mujeres y 30.000 para creación de empresas, lo vemos, como siempre, otra brecha más. En el tema de seguridad, lo mismo de siempre, lo vemos insuficiente. Cada día, ya lo dijimos el otro día, hay más robos, hay más violencia, más delincuencia. Trabajamos con tres núcleos urbanos, La Pineda, La Plana, Vilaseca, y con la policía que hay es insuficiente poder soportar todo. Sin embargo, para el tema de estudios y asesoramientos nos gastamos el doble. Para daros el dato, 1.138.000 euros para asesoramiento y para la policía 5.548.000 euros. Perdón. Luego, para el tema de comercio, pues sé bien de lo que hablo. La Asociación de Comerciantes y Empresas de Vilaseca solo recibe 18.500 euros, La Pineda 6.000. Esto para poder dinamizar las áreas tan importantes que son para el municipio, que es el comercio, pues lo vemos bastante insuficiente. Son los únicos que generan empleo y dan riqueza, y es la realidad que hay. El tema de iluminación, pues bueno, a mí me gusta la Navidad como todo el mundo. Nos gastamos 300.000 euros en iluminar las calles. Sin embargo, tengo entendido que era para iluminar las calles más comerciales y cada vez hay menos comercios. Y donde hay comercios, pues no están iluminadas. Habría que pensar un poco en la redistribución o contratar a otro asesor para dicho fin. Y me podría tirar así toda la noche, y no quiero dormirlos porque la verdad es que, bueno, es viernes y estamos todos cansados. Pero se suben los impuestos un 8%, me imagino que la recaudación será 1.000.000 euros más, y la verdad es que estamos pagando 565.000 euros a una empresa para que nos recaude impuestos. Vuelvo a lo de antes, ¿por qué no podemos tener aquí un departamento de recaptación en nómina, trabajando, y no subcontratar este servicio fuera a una empresa de recaptación? Me parece que esto daría para tener aquí más trabajadores en plantilla, bien pagados y con menor coste para nuestros vecinos, y más en el tema de recaudar impuestos. Y una cosa que me ha llamado la atención también, os ha llamado la atención, esto es un poco... es la vigilancia del cumplimiento escolar y obligatorio. Nos gastamos una partida de 223.000 euros. Perdonad que sea con datos matemáticos, pero llama la atención de que me imagino que esta partida será para que, bueno, para que se aseguren, se puede decir un poco que se aseguren, para que todos los niños vayan al colegio y no tengan ningún tipo de ausencia. Si tenemos que gastarnos esto en vigilar, yo lo haría en policía. Y los padres o los colegios que activen los mecanismos suficientes para poder un poco eliminar ese tipo de situaciones. Y una cosa que también me gustaría saber, que es el programa de acompañamiento del SEU Nonbinguts, 63.000 euros. Me imagino que si esto es para la gente que viene de fuera y tenemos que darles un programa para que se incorporen y que se integren aquí, pues bueno, lo vemos que no de sobra. Con lo cual, para resumir y concluir, vemos que en el gasto de envase, más informática, asesores, más todos los gastos de personal que tenemos en el ayuntamiento, se nos van casi 20 millones de euros. Sin contar la parte del gasto político, que son 361.000 euros, dato que, bueno, he conocido ahora los presupuestos. Por eso nosotros no nos parecen los presupuestos correctos. Sí que es verdad que se destinarán y se han destinado partidas para cosas meramente importantes. También es recalcar también, como han comentado el portavoz de Esquerra, no hemos sido partícipes del presupuesto. A mí me presentan, a nosotros nos presentan una propuesta y se puede un poco perfilar o intentar preguntar para qué y el por qué. Entonces nosotros, pues nosotros no queremos ningún tipo de presupuesto que sea ni partidista, ni con ideas de género, ni de ningún tipo. Queremos que sean para todo el mundo y que no haya ningún tipo de exclusión. Nada más que añadir. Muchas gracias. Bé, moltes gràcies, regidor.
Té la paraula el portaveu del grup del Partit dels Socialistes, el senyor Joan Anton Ramírez. Abans, però, comunicar-li que té raó, no s'està emetent per streaming ara mateix al plenari, sí que s'està gravant i posteriorment es penjarà a les xarxes socials i al portal de la web perquè es pugui veure. Hi ha hagut uns problemes tècnics. Com vulgui, regidor. Gràcies, alcalde. Bona tarda, bona nit a tothom. Bueno, des del PSC Vilaseca Som Tots tenim molt clar, des que vam començar la nostra andadura política fa quasi 8 anys amb altres partits, però han anat treballant o funcionant, quins eren els 4 pilars bàsics del nostre municipi. No? Nosaltres sempre defenem que un dels nostres projectes per a Vilaseca és la implantació, per exemple, d'una plataforma de ciutat intel·ligent on la informació, o la vigilància, la seguretat, la mobilitat, la comunicació bidireccional estiguin a l'abast de tota la ciutadania. I amb aquest pressupost s'ha pogut arribar a un acord d'una partida pressupostària del capítol 6 de 20.000 euros per l'inici de l'estudi de la seva implantació. A més, una vegada liquidat el pressupost del 23 i possiblement amb romanents de crèdit, aquest projecte se li donarà l'inici, el seguiment i serà transformador pel futur del nostre municipi. Per tant, crec que la digitalització ja està aquí i ja està en marxa. Per nosaltres hi ha un segon pilar bàsic, que és la Vilaseca verda, la Vilaseca cohesionada, sostenible, en tots els seus àmbits, amb el social, l'habitatge, la mobilitat, la salut, les infraestructures, el treball, l'educació, la cultura, els espais verds. I tot això passa per l'urgència de l'inici de la redacció i la definició del Pla d'Ordenació Urbanística, el que és el POU. S'ha acordat tindre per part del PSC una participació activa, la creació d'una comissió de seguiment de tots els partits polítics representats al plenari de la ciutadania i el compliment amb els requisits de l'horitzó 2030. I crec que la part més important és que hem arribat al compromís que abans del 2023, vull dir, amb el mes escat que ens queda, sortirà la licitació d'aquest POUN i serà una realitat. Per tant, aquesta és una gran notícia i, evidentment, ens alegrem que sigui així. Hi hauria un tercer pilar que seria la revisió i la continuïtat i execució de projectes que provenen de pactes del mandat passat. No faré un ràpid record com la transformació i activació integral del barri del Codomí amb la seva ordenació d'espais amb la finalitat de suprimir barreres arquitectòniques, la creació d'espais comuns de passeig, de joc o d'esport, la ubicació d'un pavelló poliesportiu i UGE al centre del municipi, una auditoria energètica de tots els edificis públics per a una inversió posterior destinada a millorar l'eficiència i invertir en energies renovables, l'inici que ja està aprovat de les obres de la pacificació de la zona per vianants del carrer Sant Jordi o la implantació de la GRLT al nostre ajuntament, que creiem que són importants. Hi ha un quart i últim pilar, que és la participació activa i consensuada en els seguiments dels projectes municipals com l'estadi, el poliesportiu Jugé o el futur de l'espai Pachacòpolis o dels projectes supramunicipals de l'estació Vilaseca-Camp Tarragona, del frontal marítim de la Pineda, el tramvia o l'arribada de Hard Rock. Tots ells ja s'han iniciat pel govern d'Espanya, la Generalitat o la Diputació, on el PSC, vull recordar que és peça clau i imprescindible per qualsevol negociació i acord d'aquests projectes. Mirin, avui és el 9è pressupost que vindré a defendre. N'han passat 8, aquest és el 9è, i amb diferents plataformes polítiques sempre he deixat a part la ideologia i crec que no sóc sospitós de si avui aprovo aquest pressupost, perquè de les 8 vegades, 6 he aprovat el pressupost, 6 vegades que se m'ha deixat negociar i 2 han votat abstenció per temes puntuals. Què vull dir amb això? Que nosaltres tenim un tarannà totalment municipal, que volem treballar pel nostre municipi. Sabem que estem a l'oposició, som el partit de l'oposició, liderant l'oposició els 8 anys que ja ha estat i amb aquest mandat, i per tant, quan no guanyes, estàs a l'oposició, tens dues opcions: o no fer res o fer política útil. Nosaltres vam prendre una decisió fa 4 anys a fer política útil per a aquest municipi i tenim la intenció, perquè se'ns ha donat l'oportunitat, i així volem agrair-ho, de continuar participant de projectes que poden millorar el nostre municipi.
També volia dir que avui s'aprovaran aquests pressupostos per al 24. Nosaltres volem també dir que prenem decisions responsables. L'últim plenari, ho repeteixo, no? Per nosaltres hauria estat molt fàcil votar en contra d'una pujada d'impostos, però crec que com a partit d'oposició, com a partit de govern, hem de tindre la responsabilitat de no mentir, de no fer discursos populistes, i realment si volem que aquest ajuntament funcioni, els impostos han de pujar. I després ja mirarem les partides on van a parar o no van a parar, perquè realment el que fem avui és la presentació i el tret de sortida d'una foto d'algú que s'inicia, però que quan realment acabi serà totalment diferent. Això quan jo vaig començar no ho sabia, però hi havia un gran regidor, un gran professor que avui està al públic, i del regidor Ferriol, que sempre ens deia lo important és la liquidació del pressupost, que és quan realment veurem el que hem executat, que és el que hem fet, i realment el treball i la tasca la tenim en el 2024 perquè quan vulguem aplicar i transformar aquest pressupost tinguem la capacitat i l'encert que aquestes partides vagin on realment les necessiten els nostres vilasecans, no? Per tant, el PSC votarà aquests pressupostos, dels quals hem participat directament i arribat a acords que ens permeten aplicar propostes per a millorar el municipi i treballar de manera molt directa en projectes claus per al futur de Vilaseca. Gràcies. Bé, moltes gràcies, regidor. Intervencions per part de la regidora i d'Hisenda i Economia. També ha demanat la paraula al regidor per al·lusions o... Doncs té la paraula la regidora d'Hisenda, quan vulgui. Gràcies, alcalde. Bé, en resposta al regidor Foraster, vostè ha de saber que quan es prepara un pressupost és un procés dinàmic i té molt més sentit la forma en què nosaltres el plantegem, que és poder anar comentant amb tots els grups de l'oposició que tenen la voluntat de poder fer aportacions i anar veient la integració d'aquestes aportacions dintre del pressupost. Si ho féssim, com vostè comentava, no, d'un cop ja tenim el pressupost tancat i llavors intentar incorporar els seus comentaris, desestabilitzaríem tot el pressupost i potser no l'arribaríem a aprovar ni l'any que ve. Vale? Respecte al segon punt que comenta del tema de la inversió en plaques solars, com ja he comentat en la meva explicació, l'aposta del municipi és la transició cap a una societat, cap a una ciutat sostenible, i per tant, evidentment que en el pressupost de l'any que ve hi ha partides focalitzades en iniciar els estudis per veure els equipaments municipals, com els podem fer més sostenibles i dotar-los, i dintre d'aquests estudis evidentment es contemplarà tot el tema de la instal·lació de plaques solars en els mateixos. El tercer punt que ha comentat, el tema de la partida de 250.000 euros per l'adquisició d'una nau industrial, doncs és una situació que s'ha donat ara recentment, una oportunitat de poder adquirir una nau industrial en unes condicions molt favorables, i per això mateix està inclosa com a inversió, perquè en cas de poder-la adquirir ens permetria tenir un equipament per poder emmagatzemar moltes coses que ara tenim disgregades i que seria molt útil. Per tant, bàsicament aquesta partida respon a aquesta oportunitat que, si s'acaba materialitzant, doncs ens permetrà tenir un equipament molt necessari pel nostre municipi. Respecte a la regidora de Vilaseca en Comú, gràcies per les seves paraules. Sí que és cert que ens hem marcat un full de ruta de treballar en uns punts importants, però sí que hem de ser molt conscients i responsables de que cadascun d'aquests punts s'han de treballar amb serietat i rigorositat, no? Per veure la seva factibilitat i veure si realment són factibles d'implementar i quina és la millor manera d'implementar-los perquè es duguin a terme. I respecte al regidor de Vox, realment no acabo d'entendre aquests 300.000 que veu de bretxa d'homes i dones. És evident que el nostre municipi aposta per les dones, i per això creiem també que s'ha de fer una partida per donar més oportunitats, perquè històricament, com vostè sap, els negocis, i això ho pot veure en qualsevol estadística,
els directius i les empreses les creen més els homes que les dones, per tant, creiem que és necessari tenir una partida exclusiva per donar aquesta oportunitat a que les dones puguin emprendre negocis amb malaltia i no es trobin competint, potser en una situació que ara mateix encara no tenen igualtat de condicions de competència per aquests projectes. Lo de la nau industrial li he respost ja al regidor de Decidim. El tema de l'alquiler de fotocopiadores i tots aquests temes que ha comentat, com vostè sap, això són licitacions, es fa una licitació, a la licitació surten unes ofertes i s'agafa l'oferta de menor cost i aquest és el cost que valen doncs, aquest lloguer, en aquest cas de les fotocopiadores o el que sigui. Respecte a la fira d'emergent de música al carrer, com vostè sap, és una aposta del municipi i és una aposta per projectar internacionalment molts artistes. Hi ha molts artistes que han passat per aquesta fira i han tingut projecció nacional i internacional. Per tant, és una aposta clara per la cultura, no? I per la internacionalització dels nostres artistes. Temes varis, no entraré en detalls. Tema de les piscines municipals, doncs s'ha de fer una inversió i aquesta inversió està reflexada al pressupost perquè tenen ja uns anys de durada i per tant s'ha de fer un manteniment totalment necessari. Evidentment, dintre d'aquest manteniment també s'estudiarà possibilitats de fer ampliacions i millores i dintre les millores també es valorarà tot el tema que ha comentat vostè d'aquesta piscina més social i externa. I sobre el que comenta dels recursos insuficients, per exemple, de les llars d'infants, doncs dir-li que no és cert. A les llars d'infants es donen els ajuts que correspon, s'ajuda moltes famílies amb l'escolarització, amb els menjadors i amb tot. Per tant, hi ha una aposta claríssima per la nostra infància en el municipi. I això seria tot. Bé, moltes gràcies, regidora. Intervencions també m'ha demanat el regidor de Decidim Vilaseca, el senyor Josep Foraster, quan vulgui. Sí, gràcies, alcalde. Seré breu perquè tampoc no cal allargar massa les coses. A vegades ja, jo crec que al final ja els coneixem tots prou com per saber, vull dir, per on van les voluntats, però només per explicar-ho, és el 9 d'octubre, ens diuen, consultat al WhatsApp perquè dic, potser sóc jo que m'he fixat, si volem, és veritat, ens diuen si volem consensuar, volem formar part d'aquest consens, i és el 9 d'octubre en què els demanem quina proposta de pressupost tenen. Insisteixo, nosaltres ho veiem així. Vull dir, vostè diu que si això no es fa d'aquesta manera que nosaltres proposem seria una hecatombe i que no s'arribaria mai a un consens. Bueno, nosaltres estem per treballar, sempre hem estat disposats, però enteníem que la base per treballar era un document seu, un document que ja es castés, si més no un esbós. Però és que és el 9 d'octubre que ens diu, no tenim res. No, doncs, si no tenim res sobre què hem de parlar, quan ho tinguin ja en parlarem, ja no en vam voler parlar més. Les coses com siguin. El tema de les plaques solars, anem molt tard. Si ara hem d'esperar el 2024 per aprovar un pressupost en què hi hagi un estudi de necessitat de plaques solars. Anem tardíssim. Ja està, ja ho veiem, l'increment de preus ja és. Vull dir, li faríem la llista, o si vol el ple que ve li porto, o ja li faré per privat, la llista de tots els municipis de la província que hi han fet accions, i no poques, en equipaments municipals, precisament per posar plaques solars. Anem tardíssim, som dels últims, tant que els agrada ser capdavanters. I només una pregunta, el tema de la nau industrial, que és molt necessari, que ens permetrà una oportunitat de mercat, jo entenc que l'Ajuntament ha de funcionar primer, definir necessitats i a partir d'aquí, si es produeix l'oportunitat de mercat, l'agafem. Però a partir d'una necessitat, si tenim aquest estudi de necessitat d'aquesta nau industrial, sí que ens agradaria que ens el compartís perquè doncs, entendríem el motiu d'aprofitar aquesta oportunitat de mercat. Si no, no entenem massa bé que el fet de que sigui, suposadament, una oportunitat, hàgim de córrer a comprar-ho. Si no tenim un estudi de necessitats que impliqui, diguéssim, la compra o que demani la compra. Nosaltres ja vam actuar, diguéssim, amb confiança una vegada, ja vam confiar en vostès, ja els hi vam allargar la mà, ja vam signar un xec en blanc, confiant, precisament, en que aquesta relació que vostès anomenen consens donaria fruits i permetria treballar pel bé del municipi. I ja ens van enganyar una vegada. Dues no.
Nosaltres per això els demanem el pressupost, perquè sabem com funciona i després i com acaba funcionant tot, en què sí però no, bueno, ja ho veurem de més endavant, ara allò que resulta que havíem pactat que era blanc acaba sent gris i més aviat gris fosc, ja hi hem passat per aquí. La primera vegada és culpa nostra, la primera vegada seria culpa seva, la segona ja seria nostra, que ens deixéssim enganyar, i aquesta segona vegada ja no passarà. Ja està, nosaltres, sentint-ho molt, votarem en contra. Gràcies. Bé, moltes gràcies. També havia demanat la paraula al regidor de i portaveu del grup de Vox, el senyor Francisco Javier, quan vulgui. Bueno, el discurso, bueno, o la apreciación que hemos hecho de los presupuestos, indicar de que no son nada populistas. Nosotros, como he dicho antes, es la primera vez que participamos en ningún presupuesto municipal y, bueno, te hablo a nivel de generalmente de toda Cataluña o España, porque acabamos de entrar todos. Nuestro perfil va a ser siempre transparente y trabajando con la documentación y con los datos que nos dan. Recibimos, lógicamente, pues como es normal, todos los gastos, todos los ingresos, y hemos hecho una apreciación con datos matemáticos de lo que nos han mostrado. No es populismo decir pues que si esto vale tanto, esto vale cuánto, si las fotocopiadoras vale tanto el alquiler. En fin, yo pienso que la ciudadanía tiene que saber, en vez de que vamos a hacer, vamos a hacer, vamos a hacer, lo que cuesta y lo que cuesta. Lo que vale cada cosa, euro a euro. Yo pienso que es un dato que habría que dar de conocer, pero transparentemente, a los ciudadanos de este municipio. O sea, yo colgaría los presupuestos en la página web ya, para que la gente lo vea y lo que cuesta cada cosa. Sí, señor alcalde, yo ya sé que es un poco desmesurado, pero nuestra política va a ser la transparencia. Sé que está el portal de transparencia, sé que lo pueden ver, pero no vamos de un tema populista. Luego, el tema de la presentación, pues bueno, lo que he comentado antes, se presentan a los tiempos un poco ajustados, pero bueno, con trabajo se sacan las cosas y se hacen. Para nada queremos transmitir un discurso, aunque sea la apreciación de la mayoría de este pleno, de discriminación ni hacia hombres ni hacia mujeres. Siempre hemos pensado que tanto los hombres como las mujeres tienen las mismas oportunidades. Hay mujeres que están en cargos directivos, consejos de administración y, bueno, y también, desde un punto de vista personal, puedo decir que tienen más capacidad que incluso nosotros, que los hombres, para poder generar y estar en puestos directivos, con lo cual nosotros no vemos ningún tipo de, ni queremos ningún tipo de brecha. Por eso que una mujer tiene la misma oportunidad que un hombre de crear una empresa. Y si fuesen todo mujeres, mejor. O sea, yo encantado de la vida. Del tema de la música, no es una crítica. Únicamente también saber el impacto económico positivo que tiene de hacer este evento de la música a Carrer. No quiero ser el aguafiestas, no quiero meterme como en el Cubic, que no me metí la última vez. Fue un dato económico, que dije lo que valía aquella infraestructura, que sigo diciendo que valía 14.000 más 4.000, y es una idea o aportación que nuestro grupo ha querido hacer respecto al tema de la música. Sé que, bueno, hay que promocionar a las personas que vienen de fuera, grupos musicales, nos parece muy bien, pero bueno, en esos tiempos que hay que ajustarse, se han subido los impuestos un 8%, porque si no hay que hacer recortes sociales, y si no subimos los impuestos no se puede hacer tal, no se puede hacer cual, pues dijimos, jolines, pues ¿por qué no se hace esto? Pero desde otro punto de vista y de otra manera. Con lo cual, pues bueno, es una idea y una sugerencia más que hemos querido hacer. Y por último, lo de las piscinas, pues a ver, es una cosa que creo que ya es un clamor popular que lleva haciendo el municipio durante años, ¿no? Que todo el mundo pueda disfrutar de una piscina, pues como en la Canonja, descubierta, que puedas tomarte tu Coca-Cola, tu refresco. Sé que vale dinero, sé que hay que invertir, pero no vemos el por qué se sigue invirtiendo y no se amplía esta instalación. Suena chiste, les hace gracia, pero bueno, yo hablo por un poco lo que dice la gente en la calle, y yo ando por la calle, hablas, te comentan, y yo lógicamente pues expreso la voz de lo que me comentan, de la gente, las preocupaciones. Simplemente eso, que nos quieran tildar de machistas o nos quieran tildar de separatistas o, en fin, no hacemos distinción de género, como nos han comentado, para nada. En un principio somos lo que ven ustedes y trabajaremos para que, bueno, vean que nuestro grupo político, nuestra formación política,
es inclusiva completamente, tanto para hombres como para mujeres. La política es igual para todo el mundo. No hacemos ningún tipo de exclusión. Gracias. Moltes gràcies, senyor regidor. Li donaria la paraula al portaveu del grup dels socialistes per l'últim cop. Sí, gràcies, alcalde. No, simplement una mica per així por al·lusions de rebot i simplificar-ho. Nosaltres quan parlem de populisme no ens dirigim a ningú. El que passa és que sí que crec que, per exemple, fer populisme és dir en un plenari que els pressupostos s'haurien de penjar. Jo ara, en 30 segons, acabo de connectar-me a la pàgina de transparència i tinc els pressupostos penjats. Per tant, li enviaré l'enllaç, ha d'entrar Ajuntament de Vilaseca, a web, Vilaseca Govern Obert, transparència, gestió, economia, pressupostos. Per mi, això és fer populisme, simplement. Gràcies. Bé, moltes gràcies. Bueno, jo no. Heu tingut tots els regidors dues intervencions. I per part, si vol, a la part de pecs i preguntes, ho agafa el film. No obriré el torn un altre cop, però a pecs i preguntes, al final, si vol reprendre i li vol fer el comentari, doncs jo, si és dins del marc i d'una manera educada, doncs no hi haurà cap problema. Però sí que vull matitzar una sèrie de coses, perquè al final és que de tant repetir-les sembla que ens ho haurem de creure perquè ho sentim cada dia al ple, no? I és el tema de les plaques fotovoltaiques i que si som els primers i com que amb això no som els primers. Nosaltres no som els primers en tot. I a vegades és que no volem ser els primers en tots, perquè hi ha qüestions que tenim els nostres dubtes de que aquestes solucions, a part de generar titulars en premsa i donar la sensació doncs, de que se fa una transició energètica, sostenible i ecològica, doncs, no té una part o no té una solvència suficientment tècnica al darrere. Per exemple, els famosos tòtems carregadors de vehicles, que no es dic que s'hagin de fer, que no s'hagin de fer, però que avui en dia és una realitat que els vehicles elèctrics, la gran majoria, són molt cars, són de gent d'altes rentes i que precisament no tenen problemes en carregar els seus cotxes a les seves cases. I en canvi un carregador d'última generació pot estar en torn a 30-40 mil euros i que damunt les tecnologies varien d'una manera tan ràpida que poden quedar obsoletes un cop ha fet la inversió en poc temps. I respecte a les plaques fotovoltaiques, que ho repeteix cada ple, jo no sé si vostè és que no, podria arribar a estar mal pensar. Mira, ja li dic de primera, d'una manera directa, les plaques fotovoltaiques, des del punt de vista municipal, no és la part més important d'eficiència energètica d'un municipi. El repte de la transició energètica passa en primera instància per al canvi de l'enllumenat públic, per un enllumenat de LEDs. Però implica, això implica, sí, quan estem parlant de petjada del CO2. I és més, no m'aposi tampoc altres municipis, perquè hi ha municipis que tenen plaques fotovoltaiques als seus pavellons que no funcionen i no estan connectades. D'acord? Per tant, allò sí, estan allí i es poden fer la foto. I en aquest sentit, doncs, després la nau industrial, el pla de necessitats. Ostres, al final algú semblarà que no coneix ni el municipi. Estem fent una ciutat esportiva que una de les primeres zones que ens hem carregat per ampliar el que és la remodelació de l'estadi és l'antiga brigada. I això sí que m'assobta que vostè no sigui coneixedor. Una part on hi havia uns magatzems on estaven doncs les carrosses d'una associació molt important en aquest municipi i on se generaven doncs, naus on se feien diferents activitats i s'emmagatzaven doncs, materials de la pròpia brigada. Per tant, jo no sé quin pla de necessitats necessita vostè per saber que sí, necessitem espai perquè la nau actual de la brigada ja està amb un alt percentatge d'ocupació i en aquest sentit no tenim cap problema en explicar-li quina és l'oferta. És una oferta molt bona d'una nau molt prop del municipi, una nau gran i que degut a que està en suspensió i concursal justament ens va arribar una possibilitat de compra molt ràpida i vam tenir que fer-la efectiva de manera immediata ja que si no quedava doncs, adjudicada amb un fons voltor o amb un fons d'inversió que no sabem ni d'on era. Per tant, quan se li expliqui, se li digui concretament quina nau és, veurà que el preu és no només és raonable, sinó que és una gran operació per l'Ajuntament de Vilaseca, que damunt ens permet doncs, afrontar i guanyar espai per donar servei entre d'altres entitats del propi municipi.
Després ha fet una referència directa a la confiança. Bueno, mira, la confiança, no, jo, nosaltres crec que som gent seriosa, les coses quan no les podem fer les expliquem. Crec que tots, quan ens han fet propostes que no les veiem clares, les debatim i també som transparents en veure doncs, on veiem les dificultats. Però mira, jo només li diré una cosa. El mes passat, quan a finals del mandat ens deien que nosaltres no compliríem els objectius de l'àrea de cultura, que això ens han enganyat, etc, etc, el mes passat es van convocar dues places per cultura, una 1 i una 2. Quan li estàvem explicant que això s'estava fent, que tenia els seus tràmits, el seu procés, doncs veu com ha arribat, veu com hi havia la voluntat. Doncs per tant, doncs aquest és la nostra manera de fer i si vostè decidirà doncs, si hi ha confiança o no confiança. Per cert, nosaltres podíem aprovar un pressupost amb totes les seves iniciatives i després no complir-ne cap. Per tant, la confiança ve d'origen. Si vostè no confia en nosaltres, doncs ja ho entenem. De fet, ho demostra cada cop que li demanem si vol pactar els pressupostos i si nega. Per tant, entenc que és molt difícil doncs, que puguem entendre'ns. Des de la part de Vox, doncs clar, a veure, jo no vull entrar en el detall, perquè ha fet un desglòs del pressupost que ha estat una mica caòtic i que clar, no anàvem a repassar línia per línia, no? Però a veure, primer de tot, de xiringuitos a Vilaseca en tenim 7, que abans ha dit que no hi havia xiringuitos. De piscines a l'aire lliure en tenim una, que no és la que li agradaria a vostè, que potser li agradaria d'un altre tipus, d'acord, però que piscines a l'aire lliure en tenim i en tenim una. El pressupost, quan s'aprova, sempre està a exposició pública i sempre es penja a la web municipal per consulta de qui vulgui. I, evidentment, no li negaré, els pressupostos són partidistes, perquè els fan els partits i perquè quan nosaltres ens presentem amb un projecte i que, evidentment, i en aquest sentit, ara me vull dirigir a la resta de partits, doncs els hi vull agrair perquè nosaltres si només féssim el nostre pressupost quan intentem, tot i tenir majoria, obrir perquè hi haguin altres propostes és perquè entenem que la nostra mirada no és la mirada de la totalitat del municipi, sinó que hi ha altres mirades que incorporen altres necessitats que estan en les altres forces polítiques i que si entenem d'una manera constructiva, col·laborativa i amb voluntat de cooperació i millorar el nostre municipi, pactar, doncs nosaltres estem oberts. I sí, li diria a la regidora Núria Miret doncs que els nostres pressupostos s'han millorat molt amb la mirada del Partit Socialista i també del seu partit. Home, jo no diria que hi ha iniciatives que si no, no hi serien perquè no estàvem d'acord, però és evident que precisament la priorització potser hauria estat una altra i gràcies a que vostès han incidit al pressupost s'han posat en primera línia, igual que el Partit Socialista. Per tant, a mi m'agrada. Segurament en tot no es podem entendre, perquè això és impossible, però ni tampoc ho pretén la gent que ens entenguem en tots, però sí en lo bàsic, que és construir una Vilaseca millor entre tots, i crec que ho estem fent. I discutirem, perquè aquests pressupostos després tenen un seguiment, si no mensual, quasi a vegades cada dues setmanes, i es discutim els diferents grups polítics, ho vull dir de manera pública, perquè no és un camí de rosa, sinó perquè després els partits fan els seguiments d'aquells acords que li han extret al govern i els treballen perquè es duguin a terme, tant uns com els altres, i fan una feina que és molt més constructiva i que els dona molta més feina a ells que justament votar en contra. Això no dona feina, votar en contra. Votes, ho critiques tot i ale. Però ells no, voten a favor i segueixen cada un d'aquells compromisos perquè es faci en realitat i per rendre-ho compte amb la gent que els hi dona la confiança. Per tant, moltes gràcies al Partit Socialista i també al grup de Vilaseca en Comú per l'esforç i la feina per intentar treballar en una Vilaseca més amable i que sigui més inclusiva i que incorpori les majors mirades possibles. I ara sí, passaríem doncs, a la votació. Intervencions, votacions, vots en contra, un vot en contra per part de Decidim Vilaseca, dos vots en contra per part del partit de Vox, abstencions, vots a favor, doncs serien dos vots a favor per part de Vilaseca en Comú, tres vots a favor per part de PSC, 13 vots a favor per part del
govern municipal i per tant s'aprovaria el pressupost municipal amb 18 vots a favor. Passaríem doncs a l'apartat B, activitat control, que seria donar compte dels decrets d'alcaldia del 1000. Anaríem a 100 assumptes generals de relacions cíviques i seguretat, no? Sí. Vale, amb el setè punt, que és la creació i la modificació inicial de la plantilla segons l'acreditació de la seva necessitat. Té la paraula el regidor de serveis generals, el senyor Josep Toquero, quan vulgui. Gràcies, senyor alcalde. Bona tarda, regidores i regidors. Bé, és perceptiu el ple que s'aprova el pressupost, o es passa el pressupost a la consideració dels regidors, també presentar el catàleg de llocs de treball d'aquest Ajuntament, que com saben tenim vigent. A més, dintre la presentació d'aquesta proposta de catàleg també es passen unes modificacions dintre d'aquest mateix catàleg, que és eliminar del mateix uns llocs de treball, que estan identificats i ja es van donar exposició a la comissió informativa pertinent, i crear uns nous llocs de treball, no representant aquesta eliminació i creació una despesa complementària a el que seria el capítol de retribució d'aquest personal, sinó que com sabem, per llei tenim que fer la compensació i no podem incrementar la despesa. També s'aprofita per ajustar les funcions d'algun dels llocs dels treballs que tenien doncs, unes funcions que no estaven contemplades dintre de la seva fitxa i aprofitem aquesta situació doncs, per ajustar aquestes funcions. També, com es va comentar, hi ha unes places de que aviat se produirà unes jubilacions i també aprofitem doncs, per ajustar les retribucions d'alguna d'aquestes places, com vam comentar pertinentment amb la comissió informativa. També hi ha una plaça d'ajustament de règim laboral i una plaça en la qual s'ajusta el sistema d'accés posant-li la possibilitat de que pugui haver-hi la mobilitat interadministrativa. I se modifica el subgrup de titulació d'accés dels agents de la policia i caporals de la plantilla al catàleg, que com saben per llei han de passar de ser de C2 a C1, amb el qual doncs, els agents de policia han de tenir ja el batxillerat per a poder optar a tenir una plaça en aquest sentit. És un tràmit que venim fent doncs, cada any quan pertoca, com he dit, l'aprovació del pressupost i també passem al catàleg i doncs, poso a la seva consideració i aprovació d'aquestes modificacions i del catàleg. Moltes gràcies. Moltes gràcies, regidor. Intervencions per part del grup de Decidim, per part del grup de Vox i per part del grup del Partit Socialista. Té la paraula el portaveu de Decidim Vilaseca, el senyor Josep Foraster, quan vulgui. Perdoni, de Vilaseca en Comú també la seva portaveu, la senyora Núria Miret. Té la paraula el portaveu de Decidim Vilaseca, el senyor Josep Foraster. Bé, gràcies de nou. Miren, els hi llegiré perquè els he buscat la definició, perquè potser érem nosaltres que estàvem mal fixats, però realment és així, no? Una relació de llocs de treball, el que es coneix com una RLT, és el document que inclou tots els llocs de treball ocupats i vacants del personal funcionari, laboral i eventual d'una administració pública. En aquesta relació de llocs de treball, en aquesta RLT, han de constar, entre d'altres, informacions, la denominació i les característiques essencials dels llocs de treball i els requisits per ocupar-los. Aquesta és la definició breu del que és una RLT. Per això, per aquest motiu, per transparència i perquè entenem que és la manera en què no hi pot haver ombres ni dubtes en l'organització del municipi i entre el funcionariat, en les capacitats o les possibilitats de promocionar o no i de com de fer la carrera administrativa, per aquest motiu portem molts anys, no només nosaltres, però portem molts anys reclamant aquesta RLT. Vam sentir la batalla anterior que vostès estaven ja disposats a fer-la efectiva pràcticament de forma imminent. I van passant els exercicis, van passant els anys, i vostès, doncs sí, ara ja la tenim a punt, ara ja quasi ho hem decidit, ara ja posarem els diners, ara ja... Però la RLT no arriba mai. Es continua funcionant amb aquest catàleg de l'Ajuntament, que no deixa de ser una relació del que hi ha, simplement, i el qual modifiquen a gust en funció del que els sembla més correcte o dels interessos, que en molts casos també són bàsicament polítics. I no entraré, vull dir, no entraré més en profunditat, però ja crec que ja se m'entén tot.
Nosaltres votarem en contra d'aquesta modificació. Per un costat, per preservar-nos l'oportunitat de posar un recurs contra la present resolució de modificació de la RLT. Votant en contra, mantenim aquesta possibilitat. Però també estudiant, perquè ho estem fent, l'oportunitat, o si s'escau, de portar inclús una denúncia davant d'inspecció del treball, si és que creiem que hi ha alguna cosa que va més enllà del que s'hauria de ser, diguéssim, normal en un ajuntament o en una administració pública. Ho estem mirant, de fet, ho estem estudiant, entenem que hi ha coses que no ens agraden, volem veure com evolucionen com acaben, i a partir d'aquí decidirem. Però d'entrada avui, evidentment, els hi votarem en contra. Gràcies. Bé, moltes gràcies, regidor. Intervencions per part de Vilaseca en Comú, la senyora Núria Miret, quan vulgui. Gràcies, alcalde. Vilaseca en Comú sempre ha defensat la classe treballadora. En aquest punt, el Comitè de Treballadors i Treballadores de l'Ajuntament no estan d'acord, ja que estan encara en negociacions amb l'equip de govern. Dit acord no està assignat pel comitè, ja que no estan d'acord amb el procediment que s'ha dut a terme i no els han tingut en consideració. Van demanar d'esperar que estigués la RLT i l'equip de govern no ha volgut esperar. És per aquest motiu que el nostre vot serà en contra a l'espera de que arriben a bons acords amb l'equip de govern i el comitè. Gràcies. Bé, moltes gràcies, regidora. Vull demanar la paraula també al regidor i portaveu del grup de Vox, el senyor Francisco Javier, quan vulgui. Nosotros únicamente queremos destacar, y así fue en comisión informativa, de los nuevos puestos que se van a incorporar al ayuntamiento, los requisitos previos para poder entrar. Y hice una pregunta y la cual obtuve la respuesta. Únicamente si era un requisito primordial tener titulación o saber catalán. Me comentaron que por supuesto que sí, puesto que esto dicta la Generalitat. Nosotros queremos dejar ver claro que si una persona viene de Jaén, de Ciudad Real o Murcia, pues pudiese venir aquí a este municipio y poder optar a un puesto de trabajo, pero veo que en este caso no podría ser, puesto que no tiene conocimientos del idioma catalán. Con mucho respeto, bueno, un idioma pues como cualquier otro, como el aragonés, el que sea. Por eso nosotros no nos vamos a negar a esto, nos vamos a abstener únicamente pues por este punto, simple, es una cosa de manual que va en nuestro guión, ¿vale? Que el idioma español es el único que entendemos, que es común para todas las comunidades autónomas y, bueno, nada más que aportar, únicamente era eso. Moltes gràcies, regidor. Intervenció, doncs, ara per part del portaveu del grup dels socialistes, el senyor Joan Anton Ramírez, com vulgui. Gràcies, alcalde. No, jo seré molt breu, només vull fer dues apreciacions. En primer lloc, a la comissió informativa, amb el president de la comissió, vam estar debatent el tema de les retribucions i teníem dos postures diferents i molt diferents, no? Vostè m'ho explicava, jo no ho entenia d'aquesta manera. A posteriori he averiguat, he preguntat i vull dir-li públicament que vostè tenia raó i jo ho he entès malament. Per tant, li demano disculpes en aquest aspecte. Una segona part, no votarem a favor perquè no podem votar pel tema de la GRT. Això és un acord de pressupostos que ve del 2020. Crec que és algo que venim reclamant. Per tant, aquesta abstenció és un toc d'atenció. I espero i desitjo, perquè crec que així és, doncs aquestes RLT estan a punt d'arribar. Sempre he dit, i vull tornar a repetir públicament, que aquesta RLT, com ha definit molt bé el regidor Foraster, ha de ser una eina de treball, d'organització, però mai ha de ser un increment del capítol 1. Per tant, quan arribi el moment, doncs estarem al costat de que això realment sigui una eina d'organització. Per tant, ens abstindrem per aquest aspecte. Gràcies. Bé, moltes gràcies. Té la paraula el regidor de Serveis Generals, Seguretat i Civisme, el senyor Josep Tuquer, quan vulgui. Gràcies, alcalde. Bé, primer que tot, el portaveu del grup del Decidint, comentar-li que suposo que és una confusió amb terminologia, però nosaltres no tenim RLT, tenim catàleg de relació de llocs de treball. No tenim RLT. RLT, però vostè sempre s'ha referit RLT i tenim catàleg. Només aclarir això. Com vostès saben, i també aprofito doncs, per contestar al portaveu del grup socialista, el RLT era un acord polític, però també era un acord amb conveni col·lectiu dels treballadors d'aquest Ajuntament, i el conveni encara està vigent. Això no vol dir que ens tinguem que agafar el temps perquè el conveni estigui a punt de caducar o renovar per tenir el RLT, sinó que ja saben, i saben bé, que s'està treballant.
ja li vaig comentar en comissió que entenc les seves consideracions, les accepto, i si s'escau, doncs tindran informació molt més complementària quan pertoqui. Però que la RET està treballant i estem doncs, pendent, que ja ho saben vostès també, que hi ha una empresa que ho està elaborant. I estem pendent doncs, que aquesta empresa ens calendaritzi totes les reunions que hi ha d'haver, tant polítiques com amb els representants dels treballadors, per posar en funcionament o arribar a la negociació que pertoqui per tirar endavant aquesta RLT. Vale? Pel demés, jo amb el representant de Vox, vostè pensa així, això ja sap que no és així, aquí estem a Catalunya hi ha un règim que regula el tema de l'idioma del català, ja li vaig també contestar a la comissió informativa, i pel demés doncs, bueno, agrair doncs, que el senyor Joan Anton doncs, hagi vist que jo tenia raó, ja està bé que me la doni, i l'agraeixo, i pel demés doncs, res més, cap comentari més, gràcies. Bé, moltes gràcies. Demana la paraula i intervenció també el regidor i portaveu de Decidim Vila-seca, el senyor Josep Foraster, quan vulgui. Sí, és que potser és molt breu, perquè potser s'ha confós el regidor. És dir, li estem reclamant la RLT. Ja li he dit que tenim un catàleg. Sí, sí, precisament. És el que, del que ens queixem és de que funcionem amb el catàleg i no amb la relació amb la RLT, amb la relació de llocs de treball. Sí, sí, per això hem insistit tant, ja està, només això. No, menys mal que queda gravat la sessió i es pot escoltar perfectament el que ha dit. Vostè no ha fet referència absoluta ni del catàleg, ha dit justament per dir el que era la RLT ha fet l'acrònim de desenvolupat. Però bueno, com ha dit, nosaltres tenim un catàleg de lloc de treball. Sempre vull explicar que el rol i el paper que som ens agradi o no ens agradi els regidors. Nosaltres, tots els regidors, som la patronal. En aquest sentit, perquè nosaltres el canviem és per l'organització, però sobretot per l'interès de la ciutadania, que és a qui ens devem. La RLT és un document complex, hi ha molts ajuntaments que han desenvolupat una RLT i s'ha quedat al calaix, perquè no hi ha hagut manera d'arribar a un acord amb els sindicats. ¿Vale? I aquesta és una realitat que ha passat en molts ajuntaments. És més, hi ha ajuntaments grans, i sempre poso el referent del segon municipi més gran de Catalunya que no té RLT, que és el de l'Hospitalet de Llobregat, i segueix funcionant la mar de bé i té molts més treballadors públics que l'Ajuntament de Vila-seca. Això vol dir que nosaltres ens rentem les mans i no volem fer una RLT? No, al revés. Nosaltres creiem que és un document que pot ajudar també a acabar d'encaixar determinades qüestions o desajustos que té la pròpia organització, i que si hi ha una voluntat constructiva per part de tothom i s'acaben acordant, el que al seu dia es va aprovar en l'aprovació del conveni, que és fins i tot limitar el que és la quantia del capítol 1, doncs estem per buscar les màximes solucions i els encaixos i acabar de tenir un document que sobretot ha de ser un document flexible per a l'organització, molt flexible per a l'organització, i que a la vegada també cobreixi les necessitats també que ens demanen tots els treballadors. O sigui, aquesta quadratura del cercle s'acaba aconseguint, doncs evidentment tindrem RLT, però vull posar en premissa tot això perquè sí, tenim una consultoria que ens l'està elaborant, que està encaixant com hauria de ser una organització moderna, perquè quan parlem de noves organitzacions, noves maneres de treballar, noves maneres de desenvolupar la feina, té que veure com estructurem els diferents llocs de treball. D'acord? I en aquest sentit doncs s'està avançant, i després hi haurà aquest procés de negociació que ens portarà a veure en uns camins todavía por descobrir, i esperemos que acabin bé. Hi ha hagut algun comentari, algú més que ha fet el regidor, però ara no em ve el cas. Ah, sí, sobre la qüestió de que portarà, ho mirarà amb els serveis jurídics, evidentment, faltaria més que qualsevol partit polític pot fer el que consideri, i de la mateixa manera que l'organització o el govern té la potestat d'autoorganització, així bé així venen per les lleis, i evidentment aquest govern pren decisions i exerceix aquesta potestat. Per tant, vostè sabrà el que ha de fer, i si considera que ho ha d'impugnar i doncs considera que ha de trucar a Inspecció de Treball, doncs em sembla perfecte si es veu que s'ha violentat algun dret. Molt bé, passaríem doncs a les votacions. Vots en contra. Un vot en contra de Decidim Vila-seca, dos vots en contra per part de Vila-seca en Comú, en total tres vots en contra
Abstencions? 3 abstencions per part del grup del PSC, 2 abstencions per part de Vox, en total 5 abstencions i vots a favor. Doncs 13 vots a favor per part del govern municipal. Per tant, s'aprovaria la creació i la modificació inicial de la plantilla segons l'acreditació de la seva necessitat. Passem doncs a l'activitat de control, que és donar compte dels diferents decrets, en aquest cas del 1514 i el 1699. Hi ha alguna consideració respecte a algun d'aquests decrets? Bueno, hi ha alguna, hi ha, doncs ens donaríem per assabentats. Passaríem doncs a l'apartat de precs i pregunta, a assumptes sobrevinguts. No n'hi ha cap. Precs i preguntes. Doncs demanen la pregunta per part de Decidim Vilaseca i per part de Vilaseca en Comú. Quan vulgui, senyor Josep Foraster. Sí, gràcies. Bé, comencem una mica pel final, perquè com que ens ha convidat a guardar doncs, segons quines reflexions després de cada intervenció pel final, us ho he fet així. Sí, som patronal, és veritat. Tots els regidors són patronal. Però no li càpiga cap dubte que no representem el mateix model de patronal. No n'hi càpiga cap dubte. Hi ha molts tipus d'empresa. I sé del que parlo, és el que he estudiat a la meva vida. Vull dir, no representem el mateix. Segur, segur. Ens ha parlat de... Quan parlava del tema de la fotovoltaica, bueno, com si jo tingués alguna obsessió i tal, malaltissa, no, però home, crec que és important la transició energètica, de fet ja sap que és una de les meves, que ha estat una de les meves preocupacions els darrers anys, i crec que és important i per això insisteixo tant, perquè en veig la necessitat. Però en tot cas, m'ha fet gràcia el comentari de nosaltres no som els primers en tot, bueno, en això no som els primers, en la RLT tampoc, bueno, doncs comencem a anar a ser dels últims, però bueno, en tot cas he dit que fugim dels titulars. Ostres, amb confiança, vostè és el rei dels titulars, per això té 13 regidors, per això té la majoria que té. Que digui que vostè fuig dels titulars, caram, quina afirmació. Magatzem de l'antiga brigada, sí, d'acord, jo he estat al magatzem que la brigada té al polígon Alba. Jo hi he estat, i no és petit. I l'oportunitat de mercat, si és la que m'imagino, que crec que pel que he dit ja sabem de què estem parlant els dos, està per tirar a terra i tornar a aixecar, per tant no sé fins a quin punt serà l'oportunitat. En tot cas veurem quin és el cost d'actualitzar aquesta infraestructura perquè sigui funcional i perquè compleixi amb tot el que ha de complir, i veurem si al final de tot és tant oportunitat com no. La plaça d'U de Cultura, que vostès compleixen, fins on em diuen, ha marxat perquè no li deixaven fer la feina i s'ha anat a una altra destinació que també va aprovar i ha preferit marxar la persona que l'havia guanyada. I després una afirmació bastant terrible: si votar en contra no dona feina. Ostres, li asseguro que li dona molt, que en dona molta. Que en dona molta. Perquè no és votar en contra i estar i adéu-siau. És anar mirant precisament tot el que es fa i precisament per no patinar, per no dir bestieses. Anem mirant i anem puntejant i ens trobem i ens reunim i treballem i vinga i pam. Però és que no hem tingut aquesta oportunitat de fer-ho. No l'hem tinguda. I després hem d'anar a cuita corrents i contrarrellotge i traient temps del que no tenim perquè se'ns passa la informació, com aquell que diu, a última hora, que és quan se'ns dona. Ostres, si em dona de feina. Pregunti-li a mons fills si em dona de feina. I llavors les preguntes que tenia guardades pel prec pel torn obert de paraules. Aquesta tarda hem inaugurat l'enllumenat de Nadal. Sí que m'agradaria, si ens pogués explicar, perquè segur que ho sap, abans ho ha fet un comentari el regidor de Vox, potser és aquest import o no, però quin ha estat, perquè la ciutadania ho sàpiga, quin ha estat el cost de tot aquest enllumenat que hem posat de Nadal al municipi i quin és el retorn que esperen que s'esdevingui d'aquest enllumenat. Aquest dematí sentia declaracions del municipi d'aquí, per exemple, de Reus, d'aquí al costat, en què enguany l'enllumenat l'ha assumit l'Ajuntament directament perquè entenen que comercialment dinamitza molt el municipi. Voldria saber doncs, quin és el retorn que n'esperen a nivell de Vilaseca. Gràcies.
la paraula la portaveu i regidora de Vilaseca en Comú, quan vulgui. Gràcies, alcalde. Bueno, primer una puntuació a una cosa que ha dit abans de que no coneixem els municipis. És fer un apunt que no tenim una piscina municipal, tenim dues, la de la Vilaseca i la de la Plana. Després ens agradaria saber per què aquest any no s'ha informat a cap medi de comunicació de l'ajuda del pagament de l'IBI, com s'ha fet en altres ocasions, i creiem convenient que ja és el moment d'actualitzar la guia de serveis socials i que arribi a totes les llars la informació. Bueno, i com a últim, avui ens hauria agradat presentar una moció unitària i no la genèrica de la Generalitat. Des de Vilaseca en Comú demanem que a la taula d'igualtat ens posem a treballar com més aviat millor, no només per aquest manifest, sinó per actes com el 8M, LGTBI i d'altres, i no haver d'arribar a acords amb una setmana d'antelació. També demanem que quan s'envia un correu electrònic a totes les entitats del municipi, s'enviï a totes i no es deixi a cap fora, com passa en aquest cas amb la coordinadora feminista de Vilaseca, ja que aquesta entitat va ser pionera en engegar aquests actes i s'ha de tenir en consideració. Convidem a la ciutadania a participar en la manifestació de demà. Cada cop són més les dones que són assassinades i hem de continuar sortint als carrers i manifestar que estem en contra d'aquests fets perquè malauradament la violència sí que genera. Gràcies. Bueno, moltes gràcies, regidora. Respecte a les qüestions de decidir, que no seríem la mateixa patronal. Segurament no. Però m'hauria d'escriure quina patronal seria vostè. I segurament jo li podria dir quina patronal seríem nosaltres. D'acord? Potser vostè és la patronal que encariria el capítol 1, que pujaria la despesa corrent. Sí, potser seria vostè aquesta la patronal. Però bueno, és una qüestió que l'hauria d'explicar més endavant. Respecte a les plaques fotovoltaiques, jo, i crec que m'he intentat explicar abans, no estem en contra de l'energia fotovoltaica, al revés, estem justament a favor. No estem tampoc ni en contra dels aerogeneradors, també estem a favor. Jo l'únic que estic dient és que, mirin, cada any hem estat posant més de 120-130.000 euros subvencionant plaques fotovoltaiques. Sí que les no eren en edificis municipals, però eren residències de gent de Vilaseca. I justament no les posaven als edificis municipals perquè ara sí que s'ha desplegat un reglament per desenvolupar comunitats energètiques que tampoc són senzilles i el sector de l'energia doncs, tenia doncs, diferents peatges o traves o dificultats per tenir un model flexible. Jo només li he volgut apuntar que pel que fa a la petjada de carboni hi ha altres iniciatives interessants i importants abans que afrontar un desplegament total de plaques fotovoltaiques que per cert les tenim a nivell de superfície és bastant limitada la que tenim. Respecte, bueno, aquesta ha sigut molt bona, als titulars, ha fet una referència dels nombres de titulars als nombres de regidors. Jo crec que no mira massa l'entorn, perquè hi ha gent que fa molts titulars, més que nosaltres, i els resultats no van directes. Jo crec que parteix els resultats primer d'una anàlisi d'autocrítica, què hem fet bé i què hem fet malament. Nosaltres, doncs, en aquest sentit, doncs estem molt contents pels resultats, entenc que la feina ens ha valorat, ara bé, hem de ser autoexigents, i pensar que això no és un xec en blanc, com he dit sempre, sinó que és una confiança limitada que hem de demostrar cada dia. Sobre la nau del polígon Alba, que està plena o no està plena, és que entrem en unes qüestions de detall. Miri, parli vostè doncs, per cap de serveis i li explicarà si la nau doncs, li dona espai sobrer per acollir totes les qüestions que avui en dia es necessiten. De fet, és una demanda feta pels serveis tècnics la necessitat de més espai, però bueno, com vostè ho posa en dubte, doncs jo li facilito que ho pugui consultar, que de ben segur té els canals i les persones conegudes perquè li acabin d'aclarir aquesta qüestió. Fa afirmacions també que són tan gratuïtes. La A2 se n'ha anat perquè no, la A2 se n'ha anat perquè no li deixaven fer la seva feina. Molt bé.
No. L'A2, que estava la tècnica, se n'ha anat, perquè en el mateix moment que es va presentar a la nostra bossa, es va presentar amb una bossa a Tarragona de A1, que ha guanyat. Però és que aquesta una i la darrera de l'altra. Votar no dona feina. També ha fet aquesta afirmació. Bueno, això ho veurem els primers mesos. Els pròxims mesos ho veurem, la feina que dona. I l'enllumenat de Nadal, que esperem? Mira, l'enllumenat de Nadal, amb aquesta qüestió, li diré que ha passat a ser... és evident que els enllumenats de Nadal, doncs, el que intenten és incentivar els carrers més comercials, generar un cert dinamisme, i aquesta és la voluntat i amb la qual se treballa. I, de fet, nosaltres, independentment de doncs, les mancances que tenim amb el nostre comerç i les dificultats que en si el sector presenta, doncs perquè les conductes sobre la compra estan variant i canvien constantment, també ara mateix s'ha produït un fenomen de masses i un fenomen de que la ciutadania li agrada tenir una ciutat engalanada amb una il·luminació de Nadal que prestigi la seva ciutat. I aquesta qüestió també existeix damunt de la taula. I de fet, jo, que no sóc molt partidari de determinades qüestions, doncs quan veus en determinats municipis que fan determinats elements d'il·luminació que no estan en cap àmbit comercial, però que hi participen i van a visitar-ho, 50.000 persones, doncs et dones compte que aquesta situació existeix i que forma part també del que ens toca fer als governs, que també és adaptar les ciutats també al que la gent espera i al que la gent vol. Nosaltres ho fem d'una manera molt acotada, independentment que sí, són diners, no són quanties baixes. No li puc dir exactament, però sé que està entorn als 200.000 euros, no sé si 220, 230.000 euros, 200, això li podríem dir més endavant, però segueixen sent quanties bastant més inferiors que altres ciutats que estan al nostre entorn. Respecte a Vilaseca en Comú, l'ajuda al pagament de l'IBI i la seva publicitat, doncs miri, això és qüestió de parlar-ho amb l'àrea de serveis socials, i si ara com s'aprovarà el pressupost, doncs és el moment de poder doncs fer més èmfasi sobre aquestes ajudes, i és ara el moment, perquè fins al gener o febrer no se podran sol·licitar de l'any que ve. Per tant, doncs escolta'm, havent fet aquesta apreciació i aquesta puntualització, doncs és qüestió de parlar-ho. Sobre la guia de serveis socials i les diferents ajudes, doncs aquí s'ha de ser prudent, perquè aquesta qüestió sempre l'hem posat per damunt sobre la taula amb els tècnics, i el que s'ha intentat és cuidar-ho amb enviar aquesta documentació de manera genèrica a persones que no necessiten, perquè sembla com que estem donant frivolitzant sobre unes ajudes que van molt encaminades a persones que realment ho necessiten. Llavors sí que es pot crear, però no es pot distribuir de manera genèrica, perquè va sobretot a determinats serveis, van encaminats a determinats col·lectius. I respecte al manifest, ja m'agradaria que haguéssim arribat a un acord, però no ha pogut ser, i a vegades no pot ser, no només per dir alguna cosa, no només pel grup de Vox, que en aquest sentit ha mostrat la seva posició d'una manera clara, sinó que a vegades ni els propis partits que són feministes doncs tampoc arribem enteses, i aquesta és una realitat que m'agradaria que es pogués canviar, però que a vegades es dona. Per tant, jo crec que ara així, amb totes les preguntes que m'han fet i els precs, doncs, si estan totes contestades, doncs s'aixecaria la sessió. Moltes gràcies, espero que es puguem veure ara amb l'acte que seguidament es produirà a l'auditori Josep Carreras envers la violència de gènere. Moltes gràcies a tots i a totes.